Hola amics i amigues de Sorli Sport. Soc Mireia de Sorli Sport de Sant Vicenç de Montalt i estic aquí per proposar-vos una rutina de pilates, d'exercicis del mètode pilates. Espero que us agradi i pugueu entrenar-ho a casa. Som-hi! Començarem panxa en l'aire amb els talons sota els genolls. Mans al llarg del cos. Baixarem una mica la barbeta i per començar ja activarem el powerhouse. Recordeu, el powerhouse és portar el melic cap endintre i cap amunt. Una vegada ho tenim aquí, començarem a girar el cap suaument cap a l'esquerra, cap a la dreta, buscant tot el recorregut articular. Direm que sí. I tornarem al centre. Molt bé. Agafarem aire, pujarem els braços al sostre i des d'aquí activarem les escàpules. Farem, agafo aire, porto les mans cap al cel, exhalo i empento els omòplats a terra, com si volguéssiu deixar la impremta dels vostres omòplats a terra. Tot això ho fem com a escalfament, realitzant una mica de mobilitat a les cervicals i a les escàpules. Molt bé, mans al llarg del cos i ara farem la retroversió pèlvica, el moviment de portar el pubis en l'aire i al centre. És com si volguéssiu tocar la zona lumbar al terra sense aixecar els glutis i tornar al centre. Observeu què passa. Sent com tota la zona lumbar va ben enganxada al terra i després torna al seu estat natural. Molt bé, col·loca el genoll esquerre al pit i comença a moure el genoll dibuixant cercles. Primer un cantó, i després a l'altre. Molt bé, canviem de cama i anem-hi. Dibuixa cercles, intenta que sigui el genoll que vagi cap a l'espatlla contrària i cap a l'altra. Canvio de sentit. I tornem al centre i tornem a la posició inicial. Molt bé, amics, amigues, anem amb el següent exercici. Inhala, porta els braços al sostre, exhala, porta el melic endintre i amunt i busca allargar completament des del pubis cap al nas. Inhala, torna a col·locar les mans sobre les espatlles, enganxa els omòplats a terra, exhala i torna a la posició inicial. Repetim 3 vegades més. Inhala. Exhala. Inhala. I observa aquesta acció dels omòplats, com continuen activats. Inhala. Exhala, porta el melic més endintre, inhala i exhala. I l'última vegada, inhala, exhala, dibuixa aquest fons d'una cullera, inhala i exhala. Molt bé, mans darrere dels genolls, em miro el melic i pujo. Recorda que Pilates treballa la centralització del cos, és a dir, tots els exercicis van tirar des de l'inici des del nostre centre, des del melic. Molt bé, anem a intentar articular tota la columna. Col·loca les mans primer darrere dels genolls, ja et dic, mira't el melic, contrau el gluti
torna al puesto buscant créixer i elevar-te. Busca una columna ferma i allargada. I tornem. Piromàlic. Deixo sortir l'aire, relaxa les espatlles i torna i inicia el moviment. Dos més. Exhala. Si pots, pots col·locar les mans sense contacte amb els genolls per donar-li una mica més d'intensitat. Dos més. Piromàlic. Porta el melic endintre i busca elevar-te i l'última vegada. Miro el melic endintre i elevar-te. Molt bé. Ens tornem a col·locar i comencem a fer el roll-up. Peus junts, cames ben juntes. Fes força als glutis, les natges van ben activades. Braços al darrere i activem el centre. I pujarem vèrtebra a vèrtebra. Primer mirem el melic i després pujo, deixo sortir l'aire. Porto el melic més endintre i ara baixa buscant centímetre a centímetre la nostra vèrtebra. Anem baixant i pujant consecutivament. Una vèrtebra darrere de l'altra. Agafo aire. A l'exhalar pujo, empenta les costelles a l'esquena i baixa vèrtebra a vèrtebra. Estira i allunya la punta dels dits dels peus. Última vegada, miro melic, deixo sortir l'aire, exhala i baixa vèrtebra a vèrtebra. L'últim que baixa és el cap. Molt bé, continua amb les mans ben fortes a terra, continua activant els omòplats, flexiona les cames. I ara amb la cama esquerra intentarem fer cercles al sostre, intentant que les caderes, la pelvis, quedi fixa amb la columna natural. Activa el powerhouse. Canvio de sentit. Intenta assenyalar amb el dit gros del peu al sostre. Molt bé, canviem. Inhala la meitat, exhala la tornada. Si vols, pots fer cercles una mica més grans, però sempre estabilitzant la pelvis a través de l'abdomen. Canvia de sentit. Descarreguem una mica la zona lumbar i comencem amb la sèrie abdominal. Molt bé, des d'aquí, junto genolls, junta peus, ja et dic, mira't el melic, aixeca tot el que puguis, intentant que el cap miri genolls. Baixa les espatlles, activa el powerhouse i baixo. I torna, puja, deixa sortir l'aire. Porta el melic més endintre i fes la força amb la panxa i no amb el coll. I torna al puest. I l'última vegada, puja, deixa sortir l'aire i ja des d'aquí estirarem una cama ben lluny i alternarem. Fixeu-vos. Single leg stretch. Vaig allargant, intentant que el cap no es mogui i que siguin només les cames les que realitzen l'acció. Estirant i allargant, estirant i allargant. Dos repeticions més. Genolls al pit i torno al puesto. Molt bé, cames estirades. Torna a activar powerhouse, col·loca les mans fortes, omòplats i anem-hi. Cercles al sostre. Inhala, exhala la tornada. Si no puc estirar les cames del tot, les puc flexionar. Sempre realitza els exercicis sense dolor.
Totalment personalitzeu. Última vegada. Molt bé. I descansa. Molt bé. Col·loca les mans darrere del cap, una mà sobre l'altra. Puja el tronc. Empenta les costelles al terra. I estira les dues cames sense arquejar la zona lumbar. És a dir, tota la força continua amb el powerhouse. Allunya. Torno al puesto. Allunya. Torno al puesto. Allunya. Torno al puesto. Intenta que la panxa continuï cap endintre. Empenta. I l'última. Empenta. I torno al puesto. Bé. Mans darrere dels genolls. Mira que el melic. I amunt. Anem a canviar de postura. En quadrupèdia. Mans sota les espatlles. Genolls sota les caderes. Inhala. Exhala. I anem a realitzar aquest estirament del bar, on guanyarem flexibilitat i mobilitat a la columna. Realitza dos vegades més. Intenta buscar les curvatures contràries. Molt bé. Amb la columna natural, els peus a terra, inhala, activa el centre, empenta el terra amb les mans, exhala, baixa. Repetim tres vegades més. Inhala, intenta controlar que aquesta esquena estigui recta, sobretot la zona lumbar, exhala, baixa. I continua fent força amb les mans. Inhala, i exhala, i baixa. Molt bé. Si voleu, podeu estar més estona realitzant aquesta variació de la planxa. Molt bé. Ens col·loquem boqueta rossa. Mans sota el front. Peus junts. Púbics al terra. Inhala les colzes. Porta el melic a dintre. Exhala, baixa. Inhala. Exhala, baixa. Si en algun moment aquí notes la zona lumbar, és perquè potser estàs pujant massa i no estàs activant el centre. Per tant, controla el moviment i no cal aixecar tant, sinó busca allargar. Dos més. Inhala. Busco allargar-me. Exhala, torna. I l'última. Inhala. I exhala. I tot. Molt bé. Realitza el mateix amb les mans al llarg del cos. Inhala. Busca allargar. Ojo amb el cap, que no pugi, sinó busca una línia recta. Estira els braços portant les mans als peus. Exhala, baixa. I torna. Inhala, puja. Allarga't. Exhala. Inhala. Busca una esquena forta per poder mantenir les postures. Exhala, baixa. I l'última vegada. Inhala, puja. I exhala. I baixa. Molt bé. Ens col·loquem de genolls. Descarrega. Com aneu? Continuem amb les postures assegudes. Recolzant els isquions, que són els ossos dels glutis, ben a terra. Cames a l'amplada de les caderes. I des d'aquí, col·loca les mans en línia amb les espatlles. Busca créixer. Per mi, la base de tot és una bona postura. Per tant, intenta buscar aquesta postura, com si tinguessis una paret al darrere. Inhales, exhales i arrodonint-te, portes les mans ben lluny.
torna a recol·locar-te buscant aquest allargament i torna, inhala, exhala, porta el melic a l'esquena, inhala, i l'última vegada, miro melic, deixo sortir l'aire, exhala, i torna, vèrtebra, vèrtebra, l'últim que puja és el cap. Molt bé, col·loca les mans ara en creu i des d'aquí. Sempre busca continuar allargant-te. Inhala, rotació de mans cap en l'aire. Exhala. I torna. Inhala. I exhala. Nois, si us costa molt, sempre dic, flexioneu les cames, però busqueu aquest allargament. Inhala. Exhala. Inhala. I exhala. I l'última vegada, inhala. I exhala. Molt bé. Col·loca't en posició de cames creuades. I continuant a elevar-te, sense deixar que els glutis caiguin a terra, farem el twist. Exhala, exhala. Exhala, exhala. Busca aquesta rotació, però busca elevar-te. Puja i puja. Puja i puja. I l'última. Puja i puja. Molt bé. Anem a acabar amb la postura, amb l'exercici dels sacacorxos. Col·locarem les mans en creu i farem una empenta amb el palmell de la mà cap a terra i els omòplats ben activats. Si fa mal l'esquena, podeu flexionar una mica les cames. Si no, estireu les cames cap al sostre i des d'aquí farem cercles intentant que els peus no es separin. Van treballant conjuntament. Realitza 5 cercles a un cantó i 5 cercles a l'altre. Inhala la meitat, exhala la volta. Inhala la meitat, exhala la volta. Inhala la meitat, exhala la volta. Molt bé, mans darrere dels genolls, miro melic i amunt. Molt bé, espero que amb aquesta petita rutina, aquest primer tast de Pilates, us ajudi a mantenir-vos en forma, sobretot aquests dies. Creuem dits i siguem molt positius per combatre aquesta pandèmia. Molts petons a tots i us veig aviat. Gràcies.